Preferimos a Iñaki. Yo sí preferimos a Iñaki. Preferimos a Iñaki. Venga, con que me hagas un bombo echarle caja y ya tengo barro. Yo puedo tocar, ¿o qué? ¿Qué son eso? Eso es el latiguillo que me han dado. Espera, para. Puto latiguillo este que es. ¿Que te han dado dónde? ¿En el chino? No. El latiguillo no me llega bien el cable de señal. He pedido un latiguillo aquí de la caja. No, el latiguillo es este. Vale, claro, pues es de 20 metros. Y me llega por... La misma. ¿Por qué? Porque ella tiene su límite. Sí, yo también. No, bueno, pero que luego también lo hago. A ver. Aquí, jo pensava que estava allà fora al carrer i anava cridant jo. Hola! Hola! Com esteu? Esteu bé? Ja em dieu un bé, estem bé, vinga va. Com esteu? Molt bé, perfecte. Molt bé, doncs saps què heu vingut a fer avui aquí? Molt bé, A veure la castanyera, no? Perquè avui què és avui? La castanyada, no? Sí? Jo menjo castanyes. Encara no? No t'agrada ni panellets? Tampoc us agraden els panellets? I a qui li agraden els panellets? Aviam, aixeca la mà. Vinga, va. Aviam. Ui, Déu-n'hi-do, Tots, aviam, aixequeu els panellets. No li agraden a vostè els panellets, no? I qui li agraden les castanyes, també? Hi ha menys. Hi ha més panellets que castanyes. Bueno. I qui li agraden les dues coses? Ara hi ha menys mans.
Abans hi havia més, no pot ser això, si hi havia castanyes i castanyets, i de la mateixa idea. Ai, que algú no aixeca el dit, va. Doncs ara aixequem tots el dit, va. Tots el dit de l'aire, va. Amunt el dit! Tots el dit de l'aire! Oi? Saps què? Farem una altra cosa. Baixem els dits. Baixem de la cadira i posem-nos drets, va. Posem-nos drets, que si no els veig. Tothom en dempeus, va. Tothom vol dir tothom, va. Que us pesa el cul. Ai, vinga, va, amunt totes, va. Senyora, arriba. El culo. Levántalo, un poco. No, està cansada. Doncs avui a la castanyada no sé què passarà, Vinga, va. El dit a l'aire tots, amb el dit tots, vinga, va. I anirem cantant una cançoneta, a veure què passa. Vale? Vinga, va. Vinga, picant de l'as, primer. Vinga, va, vinga. Doncs quan es va a la muntanya, i allà, quan esteu dalt de tota la muntanya, crideu molt fort i torna a la vostra veu, com se'n diu això? Telèfon? Telèfon no, Com? Molt bé, doncs ara jo faré coses i nosaltres fareu d'eco. Aviam com ho fem, farem una prova, va.
Quiets ara. Ara sí que podem fer fotos. Les bruixes van quedar totes petrificades. I aleshores la castanyera i el castanyer van agafar les castanyes, les van portar cap a la cuina, van agafar el cistell també, el pal de cuinar, costava una mica, les van portar cap allà i van començar a fregir les castanyes molt ràpidament perquè ja tenien de fer la castanyada. Aixeca el peu. I com que estaven tan contents, van fer castanyes, panellets, van també comprar refrescos pels pares, mistela, i van celebrar cada any la castanyada. I ara sabem per què celebrem la castanyada cada any. Per què? Doncs perquè un dia la castanyera va anar a buscar castanyes, unes bruixes després van prendre les castanyes i gràcies a la boticària amb els seus polos van recuperar les castanyes. I el que diu sempre, totes les llegendes, abans d'acabar, anirem a cantar la cançó de la Maria la Castanyera. Aviam si la sabem, ja. Maria la Castanyera. Ho sento. People see you when you're created. Got to put in some kind of a fight. The lady that she's over me with roses. She blew my nose and she blew my mind.
finalitza, aviam. Se m'ha acumulat la feina, Sí, no? Sí. Ho hem fet molt bé, És mucha gente. Sí. Pots triar una parella, si és papa i nen, també, Una parella. Una o mama. Mare de Déu, senyor. La parella que hagis vist millor. A veure, Com? la parelleta que hagis vist millor, el pare i el fill o alguna cosa així, no? Com has vist això? Jo, aquella nena rosa, deia. Del La seis sola, blau. ella sola? Sí, ella sola. Doncs te puja, puja. No hi ha parelleta avui. Com et dius? Qui és el Bueno, aviam. Jo també la tengo. Maurici, Quim, com ho veus, això? Em sembla. Sí? I el Quim què diu? Jo la nena aquesta de la del jersei blau amb ratlles blanques ben horitzontals. Sí, no. Doncs vinga, pugem. Ah, bon. No sé. Doncs ara farem un trosset per veure qui guanya. Vinga, aneu aquí ara. I el premi és aquest disc del Rubén Dou que es diu Un xic de rock. Hi ha aquestes i d'altres cançons. Així les podem escoltar a casa, ballar-les a l'escola o on vulgueu. Tenim un per aquí, un altre per aquí i un altre per aquí. Mireu